Jo em dic Helga Cremades. Fa gairebé 10 anys que em dedico a la docència i recerca en el món universitari. L'Helga de 10 anys, o d'11 anys, que teníem aquesta foto, doncs, ja tenia una mica un esperit curiós i crític fins a cert punt. No? Sempre plantejava doncs, qüestions que sortien a les notícies, les demanava, llegia moltíssim, molt, molt moltíssim, i li diria doncs, que continués tenint aquest esperit curiós, això és el que li diria, no? Que no t'hauràs mai de preguntar i de demanar-se coses. Ser una mica xafarot sempre va bé, no? Però també has de ser una persona fins a cert punt metòdica, és a dir, has de tenir molt clar com organitzar-te, has de ser una persona que té uns objectius clars i que sap també fins a on pot arribar, no? No podem investigar-ho tot, no? I moltes vegades com més investigues i com més llegeixes, més t'adones de tot el que no saps. Aleshores, doncs, en aquest sentit, doncs, has de ser una persona que sap què vol i sap com ho pot aconseguir. Això és el que vull dir amb una persona metòdica, meticulosa també. Has de ser una persona que no es deixa cap detall o que té interès també per explorar els petits detalls. Crítica, que davant d'una realitat determinada no l'accepti només tal com és i que no li faci por treballar.